especial. És la millor iniciativa solidària del 2011 que reconeix la feina d'aquelles persones i entitats que treballen de forma desinteressada per millorar la nostra societat. Un premi que porta el nom de la periodista Mercè Conesa, periodista del Periódico, que va morir l'any 2009 i que es va caracteritzar sempre per fer una feina molt rigorosa i molt compromesa socialment. Un jurat independent ha decidit atorgar el guardó de la millor iniciativa solidària a la plataforma d'Afectats per la Hipoteca. Firmes, signatures per impulsar una iniciativa legislativa popular sobre la dació en pagament. El jurat ha destacat la solidaritat ciutadana i veïnal com el principal valor d'aquesta associació en un moment en què la crisi ha complicat fins a l'extrem l'accés a l'habitatge de moltes persones, de moltes famílies. Entreguen el guardó la presidenta del Parlament de Catalunya, Núria de Gispert, el director del Periódico, Enrique Hernández, recull la portaveu de la plataforma d'Afectats per la Hipoteca, Ada Colau, i l'acompanyen altres membres de la plataforma. Bé, moltes gràcies. Ens perdonareu si estem una mica nervioses i nerviosos, però no estem acostumats a aquest tipus de gales i de fastos. Som gent senzilla, gent de carrer, que fa aproximadament una mica més de 3 anys, just quan va començar la crisi, vam decidir que això no era una crisi, que això era una estafa i que calia rebel·lar-se contra la injustícia. Com que som una iniciativa d'autoorganització ciutadana, per això pugem en grup, perquè això no és una cosa ni d'un ni de dos, sinó de milers de persones que s'estan mobilitzant arreu del territori, de Catalunya i de tot l'Estat. Dit això, en primer lloc, evidentment, agrair moltíssim el reconeixement que suposa aquest premi, agrair-li al Periódico i agrair-li al jurat independent que ha decidit otorgar-nos aquest premi. Hem de dir que ens reconeixem com a iniciativa solidària perquè pensem que promovem la solidaritat entre les persones, entre els veïns i les veïnes que s'ajuden els uns als altres per fer front a la injustícia, però sobretot ens considerem una iniciativa de lluita per la justícia social. Com deia abans, pensem que no estem davant d'una crisi que ens hagi caigut del cel, sinó que estem davant d'una estafa organitzada que ha estat planificada per part d'entitats financeres, de responsables polítics, que han ficat les bases per estafar a gran part de la població i deixar-la en la més absoluta misèria, traient l'habitatge a les famílies a través dels desnonaments massius que estem vivint aquests anys, però també deixant-les endeutades de per vida amb una llei perversa que no té comparació amb cap altre país europeu del nostre voltant. Per tant, la nostra lluita és una lluita que sempre diem que no és opcional. És una lluita per la dignitat, per la justícia, i no pararem fins que fem efectius els drets fonamentals, perquè hi ha vides en joc. I mentre hi hagi una vida en joc, nosaltres no ens aturarem. Per tant, exigim, sobretot als responsables de les administracions públiques, que aquí n'hi ha uns quants presents, exigim un canvi de la llei immediat. Ens sembla increïble que encara no s'hagi canviat la llei i que s'estigui permetent que les entitats financeres responsables de l'actual crisi que han ensorrat l'economia de les famílies i del país sencer, no només encara no s'hagi reformat la llei, no només encara no s'estigui exigint responsabilitats i s'estigui portant als tribunals els responsables, sinó que sobre aquestes mateixes entitats estiguin sent premiades i rescatades amb diners públics. Exigim que una societat que no estigui malalta el que ha de fer és rescatar les persones abans que rescatar unes entitats financeres criminals. Volem agrair especialment també al Periódico
i el jurat que ens han premiat, el fet de que hagin premiat una iniciativa que a ningú que se li escapa, i es veia en el vídeo que s'ha mostrat, és una iniciativa ciutadana que està promovent actualment una campanya massiva de desobediència civil. Pensem, com deia, que hi ha lleis injustes, i quan hi ha lleis injustes no només és un dret, sinó que és una obligació moral de la ciutadania desobeir aquestes lleis injustes per forçar el canvi de les lleis. I per tant, agraïm aquest reconeixement perquè pensem que ara mateix és un moment històric on cada un de nosaltres, cada un i cada una de nosaltres, estigui on estigui, tant si està a l'administració com si està en el sector privat, sigui on sigui com si està a l'atur, cada un de nosaltres ha de fer una reflexió interna i decidir on vol estar, si de part de la justícia, de la dignitat, de la vida humana, o vol permetre seguir permetent aquest sistema pervers que està arruïnant la vida de la majoria de la població. En aquest sentit, volem dedicar especialment aquest premi a en Ramon, un company de la plataforma de Girona, que ara fa poc, en una acció d'estop desnonaments per a una família que una entitat financera anava a deixar al carrer, estava concentrat amb els seus companys de forma pacífica, com sempre actua aquesta plataforma, i malgrat això, els Mossos d'Esquadra van actuar amb una violència totalment injustificada i desproporcionada, que li va destrossar la tíbia, que li va aportar a una operació quirúrgica i que el forçarà a estar 3 mesos al llit. Aleshores, volem des d'aquí enviar el nostre record i la nostra abraçada més forta a en Ramon i que es recuperi ben aviat. També tenim aquí molts casos, evidentment, hi ha moltíssima gent afectada, però tenim especialment, volem parlar del Jaime, que està aquí entre nosaltres. Ell viu a Barcelona, és un veí de Barcelona, de Ciutat Meridiana, i demà a les 9 del matí Catalunya Caixa pretén desnonar-lo. Us convidem a tots i totes les presents a que vingueu a aturar un cop més la injustícia. El Jaime simplement es va hipotecar per accedir a un habitatge, que és un dret fonamental reconegut a la Constitució i a l'Estatut de Catalunya. Ara la Catalunya Caixa no només el vol fer fora, sinó que li reclama encara 200.000 euros, un deute que serà impagable tota la seva vida. Ell té una feina modesta i, a més, té 5 criatures al seu càrrec. Demà, insisteixo, Catalunya Caixa, sense pietat, pretén deixar-lo al carrer per després deixar el pis tancat, buit, sense cap mena d'ús. Ens sembla que això és intolerable i, per tant, nosaltres demà tornarem a estar davant de casa del Jaime per aturar el seu desnonament. Insistim que us convidem a tots i a totes al carrer Agudes 58, a Ciutat Meridiana. Per acabar, recordar que les nostres demandes són senzilles i clares. Volem la dació en pagament perquè les persones puguin liquidar els seus deutes i tinguin el dret a una segona oportunitat. Ens sembla una demanda de mínims. Exigim que s'aturin tots els desnonaments i exigim també que els habitatges hipotecats que no es poden pagar es reconverteixin en un parc de lloguer social que necessita aquest país. I també volem dedicar un record molt especial a molts companys i companyes que no estan aquí amb nosaltres però estan a prop, a la Diagonal, a la convocatòria que sota la coixa és Mordor, està visibilitzant la vergonya de política que està actuant ara mateix la Caixa i estan allà manifestant-se denunciant el Consell d'Accionistes que ara mateix s'està realitzant. Totes aquestes entitats estan intervingudes amb el nostre diner públic i exigim el que és nostre, exigim que podem recuperar el control de la banca, de l'economia, un control democràtic i que recuperem la democràcia en aquest país. Moltes gràcies.